Next, he searches for blogs that others have written about the American psyche. He understands that blogs often reflect opinions rather than cold hard facts. Students to take control of their learning and make new connections with others. She helps him organize those mountains of information. In her heart, she hopes that when he leaves her class, Doncs hem vist un vídeo que s'explicava que podíem estar a la setmana 3 dies en l'escola explicant-nos el que tenim que fer, manant els deures, i aleshores a casa, els 2 dies restants, podríem anar els deures i nosaltres desenvolupar-los. És a dir, a través de la xarxa o a través de diferents llocs web podríem desenvolupar el treball que hem fet amb la nostra manera de pensar. Hi ha més informació que es pot utilitzar a internet, a la web, i el mestre, més que d'ensenyar-nos, podria ser de guia, d'apoyar-nos. No és el mateix la tecnologia, que està avançant cada vegada més, que els estudis que nosaltres estem tenint. Estem, entre cometes, antiquats amb lo de la tecnologia. Io fisso il telefono, sei metà di un uomo, si vede dall'abito, analcolica. Spengo il microfono.